El meu pare va ser un dels fundadors del Partit Socialista aquí a Tarragona. El Rovira Virgili, el Gelabert, el Macià Mallol, eren molt amics d'ell. I era un gran amic també de Marcelino Domingo. Perquè la idea del sistema era afusellar gent que fes terror. Perquè, clar, afusellaven un pagès, diríem, doncs no feien de terror. I a Reus també van afusellar el Fontana. El Fontana era una figura de Reus. Que és, a Tortosa van afusellar un metge, el doctor Sabater, té un prestigi enorme, i després l'alcalde de Tortosa, el director del diari abans que jo, el Cortoplà, que era una persona molt estimada. La presó de Pilats era una presó molt dura per lo que era l'establiment, no? Estava ben antic, no? La celda que jo estava pues, tenia 12 peus de llarg per 9 d'ample, i que no era, eren unes celdes molt reduïdes. De tornada cap a Tarragona, un amic de mon germà gran em va explicar ja tot el que passava aquí a Tarragona. La gent agafada, els afusellaments que hi havia. Diu, i vols creure a mi? Em va aconsellar. Diu, passa de llarg, si pots. Diu, perquè a l'estació ja hi ha falangistes que esperen per agafar la gent que venen d'allà. Diu, perquè si no, diu, valdes, són molt coneguts. Diu, no passaràs malament. No, jo estic molt tranquil, li vaig contestar. Jo, molt jovenet, doncs era redactor del diari El Pueblo de Tortosa, on ja era republicà. Amb la guerra, els periodistes més grans doncs, se'n van al front. Jo, als 17 anys, encara vaig quedar de director del diari. Després, quan mobilitzen la meva lleva, doncs, em toquen a l'exèrcit, i vaig tenir un cert grau de comandament. I aquestes eren les dues acusacions que jo tenia, la de ser director del poble i l'haver tingut algun càrrec a l'exèrcit de la República. Estant a casa dels meus sogres, a la tarda, el que m'havia avalat me va vindre a avisar. Diu, t'han fet una denúncia, eh? I si pots, marxa de seguida, que si no t'agafaran. I en aquell moment va arribar la policia i em va prendre amb un cotxe i sense encomanar-se a dir, em va donar dues santes bufetades. Diu, ja tenim un altre hijo de puta rojo. Això era el 30 de juny del 39. Vol dir que quan jo arribo aquí els afusellaments eren massa, com l'alcalde de Tortosa, com el primitivo Sabater, com el Batistini, tota aquesta gent, ja els havien afusellat o estaven a punt d'afusellar-los mentre jo vaig estar a punt. Tots els que estàvem aquí, amb pena de mort. Estàvem aquí en petició fiscal de pena de mort, perquè ningú sabia si tenia pena de mort. Perquè l'únic que se sabia era el que les havia demanat el fiscal. Eren les 10 de la nit, hi ha un matalàs al coll que em havien entrat i un cistell de menjar. I cap a Pilats, Tarragona estava foscos completament. Hi havia edificis abandonats per la guerra, enfonsats i tot això. Vam baixar per l'escala dels sòtanos, van obrir la portella, i vam entrar a la sala. Déu viu, quin espectacle! Allí la gent amuntegada de qualsevol manera. I diu, poseu-se allí on pugueu. I allí a l'entrada mateix hi havia un lloc disponible, vaig estendre el matalàs. Allí érem uns 300. Com que no podíem dormir plans, dormíem de costat, havíem de posar-nos d'acord per a canviar de posició. Aquella bòveda que es veu dalt estava ple de xinxes. Jo no sé quina sang devíem tenir, però les pobres xinxes devien passar molta gana. Després, per a fer les necessitats allò de l'higiene, hi havia un forat
i en aquell forat havies d'anar a fer visitats. Però és que a l'entorn d'aquest forat també hi havia presos. Oh, el capellà era dolent, era dur. Passava, no? Germanets, els altres, dormiu tranquils. Vol dir que aquella nit no hi havia saca. Passava per la meva celda, posant els peus, no? Vol dir que si no et dia bona nit, en un demà t'afusellaven. I això va durar, pues, anys. A les 7 del matí van tocar la trompeta. Vaig sentir la trompeta durant molts anys, eh? Es van fer formar tots a passar llista. Això era una cosa novetat nostra. Al cap d'un rato van baixar uns ranxeros amb una boiola plena de cafè, un cucharón d'aigua bruta i un xusquet, i tancats, tancats i barrats. Normalment m'aixecava a les 6 o les 7 del matí, no? I em rentava, no? I, en fi, ja... I et quedaves allí, assentat al llit, no? El pati era una cosa denigrant. Uns 40 metres quadrats amb unes grans parets que no es veien ni el carrer ni res. Hi havia dues aixetes amb aigua. Eh? I al cantó d'una paret hi havia una rasa, eh? Que allí havia de fer les seves necessitats i veies la gent, aquells homes grans, amb els pantalons a les mans. Era un espectacle de nit. Tres quarts d'hora i tancats tot el dia als sòtanos. I a l'hora de dinar, a menjar, un cucharón d'aigua, sempre me'n recordo, 12 cigrons. 12 cigrons. Per sopar vaig estar més sort. Em van tocar 25. Però la gana i en general. El dia que van donar Garrot Vil a dos germans, el funcionari va vindre a dormir a la meva celda. No va poder aguantar la cosa marejant, no? I em va dir, Leandro, deixa'm estar al teu llit, que jo estic marejant. Era un funcionari de Batea. Va vindre un capità amb un escrivent per prendre declaració. I el primer que em va dir, va dir, limítese a contestar sí o no. ¿Era usted comunista? Nunca estaba, le he dicho que conteste sí o no. En total, va dir tot el que va voler i va apuntar el que va voler. Firmi aquí, vaig firmar. Penseu que en tres quarts d'hora jutjaven 17 i 18 i 20 persones i totes amb penes honoroses, sense defensa ni res. I n'hi havia un que tenia fama de ser molt dolent. Jo crec que el vaig humanitzar, jo. I quan tenia la maquilla a la butxaca rascant-se, podies esperar una pallissa. I jo me'l miro, dic, quan miro la seva cara, veig la cara del meu pare. Què va? Fora de joc. Que no em va tocar. Els guardians de presons, això, a pesar de la seva agressivitat, el que preocupava és les execucions. Va ser permanentment execucions. Això és terrible durant tots aquests anys. Vol dir que era un ambient de terror aquí. I a mi m'han posat la reclusió perpètua i vaig estar potser aquells 40 o 50 dies sense saber una cosa o una altra, perquè n'hi havia molts que es posaven en reclusió en perpètua i els anaven a buscar i els afusellaven també. És a dir, que tenies un rau-rau fins que no firmaves. Jo, cap de 30 o 40 dies vaig firmar. No em vaig ser la idea d'estar condemnat a mort. No ve explicació entre mi, no de per què ens ha condemnat a mort a mi, no. En fi, ve que tenia una tranquil·litat en mi que dia que collons he fet jo per aquí.
La meva mare va recollir totes les cartes i es guarden i encara les conservo. Es nota que mentre si me fusellen o no me fusellen, tot el que jo he escrit és coses del dia. I a partir de que firmo la creació perpètua, ja només parlo de futur. Després va haver-hi també un líders carismàtics com el Flores Vi. El Flores Vi era un home extraordinari, no? Que si jo l'explico que se'l van emportar abraçat allà amb el fill, que no hi havia manera de desenganxar-lo, jo estava allà. El meu pare el van portar cap a la punxa, després el van apallissar. No, tenia 62 anys, 63 anys. I també va anar al Consell de Guerra el mes de juliol i van portar cap a Pilats. Entrar a Pilats es van trobar després de 2 anys que no s'havien vist. Va entrar tot alterat perquè no li van deixar dir res en la seva defensa. El meu pare estava tot alborotat, es vam abraçar i recordo això, que em va dir, per culpa meva, no l'he agafat. Venir aquí, tornar a veure la sala de Pilats, la sala primera i tot, vol dir... Jo els veig en aquella gent, vosaltres sentiu parlar-ne, sentiu el que jo explico, sentiu els noms, però jo és que els veig. Thank you.